Teresa, a nosaltres ens agradaria començar donant-te l'enhorabona per al Premi Trajectòria que et van donar el setembre passat, que és un reconeixement a tota una vida fomentant la lectura. Com ho vas rebre? Ho vaig rebre amb sorpresa, perquè la cosa que menys m'esperava del món és aquella trucada que va ser de nit mentre sopàvem i notava que se'm refredava el sopar, entens? Però estava tan dient, quin premi, quina trajectòria, però de què va, de què ve, qui me l'ha donat, etc. Però em va fer il·lusió, la veritat és que fa il·lusió que qui me'l donava era un editor amb qui havia treballat, o sigui, qui em va fer la trucada, i que això va fer molt feliç a una senyora que tinc a casa, que té 104 anys i és la meva mare, que al cap de tants anys va dir, ara ja sé que ha valgut la pena per ir-te. Vull dir que vaig pensar, menys mal, ara la deixem tranquil·la. A veure, a la persona que em va fer l'encàrrec, no se li pot dir que no. És d'aquelles persones que m'estimo molt, que hem treballat molt junts, que l'he segrestat perquè ell treballés amb mi a altres bandes, etc. I per tant, si et truca i et diu m'agradaria que fessis això, penses, no li puc dir que no. Però llavors va dir el títol, va dir, és un llibre que va de rius. Jo vaig pensar, mare de Déu, santíssima, si jo no en sé de rius. I aleshores em va dir, i volem que parli des d'un vessant més ecològic. I jo, mare de Déu, com m'ho faré? I aleshores, a la sorpresa inicial i el sí de la conversa final, s'hi van afegir uns quants dies en què un es dedica a buscar material, a veure què hi ha i tot això. I com sempre, vaig refiar-me de la tradició oral, perquè jo, no sé si ho heu notat, però a mi els contes m'agraden molt i sóc allò que en diuen en mal català cuentista. I la tradició oral sempre m'ha agradat. I a més, crec que és bo recórrer no tant a l'enciclopèdia, que ho hauria trobat tot, o a Wikipedia, o a Sant Google, o un lloc d'aquests, sinó a l'oralitat, i perquè l'oralitat fa tants segles que funciona que les seves peces, les seves endevinalles o refranys o això, són com els còdols de riu, és a dir, han estat molt polits durant generacions i generacions, i vaig pensar, ho aprofitaré per aquí, no m'inventaré res, perquè això ve de la tradició, jo només he de posar uns personatges que es moguin enmig d'aquesta tradició. I vet aquí com va anar. Una, perquè em refio de la tradició oral, i dos, perquè una cosa molt important quan escrius un llibre, diguem-ne de ficció, és fer passar pàgina. Sí, el lector ha de tenir interès per saber com acabarà allò. Si jo d'entrada digués, el riu és un doll d'aigua que va per al mar, diria, ah, doncs ja s'ha acabat, i no li hauria creat l'intriga. I aleshores, sempre que vols explicar una història, posa-hi un pessiguet d'intriga, un pessiguet de, apa, on va aquesta mentidera, i coses d'aquestes, i així es van passant pàgina. Una cosa no exclou l'altra, això que quedi clar. Caldria tenir en compte que no hi ha res com la ficció per entendre la realitat. Això des de l'origen dels temps. La ficció ens ajuda molt a entendre la filosofia, la ciència, etc. Però la realitat acaba
prevalent dins nostre, la veritat. I aleshores per això hi ha recursos del llenguatge. Si jo vull que un nen no embruti el riu, el millor que puc fer en aquell moment, en present d'indicatiu, el nen està llançant la carmanyola dels macarrons al riu, perquè venen peixets i s'ho mengen. No. Jo llavors no puc dir, espera't, asseu, que t'explicaré una història, perquè no vagis. Li he de dir, no ho facis. O he de dir, el menjar no es llença. O he de dir, pobre riu, no li agraden els macarrons al riu. Vull dir, he de buscar una manera curta, breu i concisa d'explicar una veritat. Si jo vull que això generi una reflexió més llarga, puc donar o bé molta informació a través dels mitjans i que ell acabi traient un pessic d'això i un pessic d'allò i un pessic d'allò i se'n faci una idea, o puc, amb cara de trapacera, inventar-me una història fins que ell em digui, apa, això no és veritat. I ja està, entens? Hi ha molts recursos. A veure, en el mitjà escolar, des de que l'escola va esdevenir pública, etc., es van preocupar molt per fer llibres didàctics. El primer llibre il·lustrat del món, que és l'Orbis Pictus, d'ús escolar, del segle XVII justet, explica veritats, amb uns dibuixos preciosos, uns boixos increïbles. I a partir d'aquest es van generar tots els altres llibres de text, que en diem, com si no hi hagués text a la Blancaneus, però bueno, diuen llibres de text. També hi ha text a la publicitat i ningú no en diu publicitat de text, però bueno, deixem-ho. I aleshores es va voler colar una moral didàctica dins d'aquest redactat. I això encara avui hi és molt. Farem uns llibres perquè els nens aprenguin a menjar-se els espinacs. Ens interessa fer un llibre perquè els nens facin esport. I els hi colen així. Per la meva experiència com a pedagoga, una cosa no treu l'altra. És a dir, jo puc dir, anem a fer un partit de futbol i engrescaré el personal, puc fer una biografia d'en Messi, perquè volen saber exactament quina aigua de colònia gasta, o si esmorza llangonissa o pa amb tomàquet. Molt bé. Però també puc inventar-me una història de marcians que, com que tenen 12 potes, juguen a futbol i aleshores necessiten no sé quantíssimes pilotes per poder driblar i fer. Vull dir, tot això enriquirà el seu bagatge. Crec que no som simètrics perquè sí. Crec que amb una mà hi tenim la ficció i amb l'altra la realitat, amb un peu una cosa i una altra i amb un ull una cosa i una altra. I per tant hem de compaginar ni tot ciència pura i dura o veritat pura i dura, ni tot ficció. Jo personalment tinc molta por, perquè com que sóc de la generació Before Computer, tinc la sensació que el mòbil em deixarà immòbil, entens? Perquè no el sé fer anar amb aquesta velocitat ni amb tot el que basta. Però això és una por personal, de vella, de iaia. Però, en canvi, estic en contra de la gent que ho demonitza, aquestes eines. O sigui, a veure, com ho explicaré? Durant segles i segles i segles la gent no sabia llegir, però això no la feia pas menys àvida de literatura. Anaven al teatre, feien grans funcions teatrals, anaven a una església romànica, veien allí uns martiris de fer xixina tremendos, etc. Per tant, com més eines tinguem que ens permetin
poder imaginar, la humanitat jo crec que tirarà endavant. El mal no vindrà per la imatge o pel so o per la velocitat. El mal vindrà que no tinguem cura de la Terra o de la transmissió d'aquestes coses, però tampoc cal ser tan pessimista.